El pic de fum. Somio jardins i fulles. L'airet, somio, em desperta i torna a despertar-me al punt més dolç de l'ombra, amb el pic de fum d'un foc de jardiner. Tot el soroll del món, sermons i calaixeres, tot crema molt i molt lluny, enlloc potser o mai. Rere la faramalla de les flames triomfa la tendresa de la cendra. Amanyago un rastre de tabió, m'hi endormisco en el somni. Trobaria potser, si el volia, si el buscava, un granet d'or dins el gresol. L'aire em desperta, somio, i torna a despertar-me. Però no hi ha gresol, només el pic de fum que m'ha esquerdat el somni.